Podcast C2, català.cat, episodi 63è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvinguts i benvingudes a l'episodi d'avui, el 63è, un episodi que tracta un tema que, des de c2català.cat, sabem que preocupa i molt les persones que volen obtenir el certificat de C2 o de C1 de català o que simplement volen tenir un bon domini de la llengua. Aquest episodi, però, és diferent dels anteriors. És diferent perquè té suport visual. Per tant, us recomano que el visualitzeu quan pugueu perquè us serà més fàcil de seguir i en traureu més profit. I de què parlarem en aquest episodi? Doncs parlarem sobre els pronoms febles, concretament de les combinacions pronominals binàries, és a dir, de dos pronoms que són el complement directe i el complement indirecte. Cal dir, però, que no tractarem totes les substitucions pronominals ni totes les combinacions pronominals. Això ho fem a fons al nostre curs, juntament amb les parts de l'examen de què us haureu d'examinar. Al curs tractem a fons la comprensió lectora i l'expressió escrita, l'ús de la llengua, és a dir, coneixements gramaticals i lèxic, i la comprensió escrita i l'expressió oral. Aquestes són les 3 àrees d'examen. Però, a més, al curs us expliquem els criteris de correcció i avaluació que fem servir els examinadors quan avaluem els exàmens de C2. També hi ha més de 50 interferències lèxiques comentades perquè les eviteu sempre, però especialment el dia de l'examen. Més de 250 exercicis de consolidació i comprovació de la teoria. I també hi ha un apartat de resolució de dubtes que aquests dubtes us els resoldrà un examinador oficial de C2. Per tant, ara que ja sabem de què parlarem, us preguntem abans de començar, quina és la combinació adequada per substituir els complements verbals subratllats a l'oració? I l'oració és: Joan, digues la veritat als teus amics. Els complements subratllats són la veritat i els teus amics. Us proposem unes quantes combinacions pronominals possibles per substituir el directe i l'indirecte, per substituir la veritat i els teus amics. Les combinacions que us proposem, de les quals n'heu de triar una, perquè només n'hi ha una de correcta, són: digues-los-hi, digue'ls-hi, digues-lis-la, digues-los-la, digues-los-hi o digue'ls-la. Si ja la teniu, doncs perfecte, només es tracta de comprovar si l'heu encertada. Aquí a la columna de l'esquerra podeu veure totes les combinacions incorrectes de les que us hem proposat. N'hi ha 5 d'incorrectes i només una a la columna de la dreta correcta. Les incorrectes són: digues-los-hi, digue'ls-hi, digues-lis-la, digues-los-hi, digue'ls-la. Per tant, la que ens queda com a correcta és digues-los-la. I ara segurament us pregunteu, i per què aquesta és la correcta? Com ho sabem? Doncs ho sabem, ara ho veurem tot seguit, però perquè hem detectat quin era el complement directe, quin era l'indirecte, i hem substituït cadascun d'aquests complements pel pronom adequat. Bé, com ho hem de fer per detectar el directe, l'indirecte i trobar el pronom adequat? Doncs el primer que cal és reconèixer el complement directe i diferenciar-lo del complement indirecte. Fem-ho fàcil. Si tenim l'oració Joan, digues la veritat als teus amics, el primer que hem de cercar és el verb. El verb que l'hem destacat, com podeu veure, en color taronja, digues. Un cop tenim el verb, que és molt fàcil, li preguntem. Bé, aquesta pregunta, parèntesis, és una manera de trobar el complement directe, un recurs fàcil. N'hi ha moltes d'altres, passar a passiva, com sabeu, fer la substitució pronominal, mai preguntar què,
que és el que ens ensenyen a l'escola, però no ho feu perquè us trairà, segur que us trairà en alguns complements directes. Per tant, el recurs fàcil podria ser el que us proposo, és a dir, preguntar al verb: hi ha alguna persona o cosa dita? I per què dita? Perquè en aquest cas és el verb dir, d'acord? Si el verb aquí fos informar, diríem: hi ha alguna persona o cosa informada? Si el verb fos pintar, hi ha alguna cosa o persona pintada? Bé, i ens respondrà el complement directe. En aquest cas, quina és la cosa dita? Quan dius, Joan, digues la veritat, la cosa dita és la veritat, per tant, el complement directe és la veritat. L'hem destacat en verb perquè l'identifiqueu fàcilment. Us hem d'advertir, però, que el complement directe de vegades és fàcil de reconèixer, com aquesta oració d'abans: Joan, digues la veritat als teus amics, o no recordo qui deia, però de vegades el complement directe és una mica més difícil de reconèixer. Per exemple, a l'oració has informat el client, doncs fixeu-vos, nosaltres hem d'identificar aquí si hi ha complement directe o no n'hi ha, i segons si n'hi ha o no, i si aquest complement directe és client, escriurem la contracció a més el, és a dir, posem la preposició o no la posarem el client. Però aquest error, que és molt freqüent als escrits de C2, no identificar bé el complement directe o l'indirecte, és un tema llarg i l'hem tractat a fons al curs i ara ens ocuparia massa estona. Per tant, tornem a la nostra frase d'abans, tornem als pronoms. Un cop tenim el verb i un cop tenim el complement directe, el que fem, com a tercer pas, és preguntar-nos: qui és el destinatari o el beneficiari del complement directe, de la veritat en aquest cas? Qui es beneficia de la veritat, que es digui la veritat? Doncs evidentment són els teus amics. I els teus amics, aquest beneficiari o destinatari, és el complement indirecte. L'hem destacat en blau. Bé, continuem. Ara ja tenim tots els elements de l'oració. El Joan és el subjecte, digues és el verb, la veritat és el complement directe i els teus amics és el complement indirecte. Endavant, doncs. Per què serveixen per què serveixen els pronoms febles? Per què els utilitzem? Doncs els pronoms febles serveixen bàsicament per evitar la repetició d'alguna paraula, d'algun nom o sintagma nominal que ja hem dit anteriorment. Per exemple, si tenim aquella frase que hem dit ja diverses vegades: Joan, digues la veritat als teus amics, i veiem que en Joan no ens fa cas, podem insistir i dir: va, Joan, digues, i en comptes de tornar a repetir la veritat i els teus amics, el que fem és substituir la veritat per la i els teus amics substituir-ho per l'ús. I dir: va, Joan, digues-los-la. Fixeu-vos que ara ja veieu quina seria la combinació, una mica ja veieu per què la combinació que hem dit abans, l'ús-la, seria la correcta. Insistirem més, però, Tranquils, si de moment no ho veieu clar. Continuem. Els pronoms que cal controlar, com diu aquí dalt a la capçalera, són més que els de complement directe i indirecte. O sigui, aquests dos són molt importants perquè sovint la combinació es fa malament, però hem de tenir clar que de pronoms n'hi ha força i de combinacions possibles també. Per exemple, al curs tenim dues taules de combinacions pronominals. Això vol dir dues pàgines de combinacions pronominals. O sigui que un cop els hem detectat, els pronoms, paga la pena de tenir la taula davant per saber com hem de combinar-los. Perquè si els sabem trobar però després els ajuntem malament, doncs no servirà de gaire haver fet el primer pas bé. Per exemple, això és un petit retall, una captura de pantalla del curs. Aquí hi ha el pronom el i aquí hi ha el pronom et, ja els hem triat, ja sabem que són aquests dos. Doncs bé, com els combinem? Doncs si aquests dos pronoms els hem de posar davant del verb, les possibles combinacions són te més apòstrof L o bé te
l'apòstrof, segons si el verb que ve darrere comença en consonant, te'l compro, o comença en vocal, te l'omplo. I si l'hem de posar aquesta combinació darrere del verb, només tenim una opció, guionet, te, apòstrof, L. Vaig comprar-te'l. D'acord? Bé, doncs sapiguem que n'hi ha força. També paga la pena de tenir en compte doncs, que sobre els pronoms febles cal fer alguns aclariments. Per exemple, un cop els hem detectat i sabem que la combinació és la més i, doncs potser algú es pregunta, i això de la i es pot apostrofar? Doncs bé, al curs també ho comentem, com també hi ha una sèrie d'exercicis per poder comprovar si estem fent bé la substitució i la combinació. Un cop dit això, continuem amb els pronoms febles i aquí tenim, com podeu veure, una taula. Ja tenim una taula de pronoms. Els pronoms els tenim aquí i segons si van davant del verb o van darrere del verb, fixeu-vos que van adoptant formes diferents. Aquest pronom el pot anar canviant segons la posició respecte del verb. Aquests pronoms són els de complement directe. Molt bé, ara ja sabem com hem de reconèixer el complement directe, preguntant quina és la cosa o persona llegida, dita, informada, estudiada, pintada, el que sigui. Imaginem-nos que tenim una oració que diu llegeixo el diari. Quina és la cosa llegida? El diari. Ja hem detectat el complement directe. Molt bé, si el volem substituir, el pronom seria el. Fixeu-vos que aquí trobem una pista molt important. Si aquest complement directe porta un article davant, en aquest cas masculí singular el pronom coincidirà amb la forma el. Veieu que fàcil? Si el complement directe és la carta, el pronom també ens coincidirà la. Si el el complement directe és els diaris, masculí plural, el pronom serà els. Veieu? Si és femení plural, les cartes, les, el pronom també serà les. Per tant, fixeu-vos que és molt fàcil trobar quin pronom substitueix el complement directe quan porta un determinant. Si no tenim la pista del determinant de l'article, que llegim diaris o cartes, tant ens és que sigui masculí, tant és, que sigui masculí com femení, el pronom de complement directe serà en. En llegeixo. I si el complement directe és neutre, és això o allò, el pronom serà u. Aquestes són les formes possibles de substitució pronominal del complement directe, sense entrar en els de primera persona, segona, amb, et, aquests no hi entrem, aquests són fàcils, de moment només tractem els que tenim aquí en la pantalla. Aquests pronoms, tots, poden prendre formes diferents, segons la posició hem dit respecte del verb. Per exemple, llegeixo el diari, el llegeixo. Però si poso el pronom darrere seria vaig llegir-lo, pren la forma l'u. Si el verb comença en vocal, pren la forma l'apòstrof, l'escric. Hem de canviar de verb perquè llegeixo comença en consonant i no serveix. Hem de buscar un verb que comenci en vocal, l'escric. I si el volem posar darrere del verb i aquest acaba en vocal, aquell pronom que teníem aquí, el, adopta la forma apòstrof L, omple'l. Veieu, doncs, que no costa, és a dir, no costa gens trobar, insisteixo, el pronom que substitueixi el complement directe. El diari, el. La carta, la. Els diaris, les cartes, les. Diaris o cartes, no tinc pista, en. Això o allò, u. I senzillament després posar-lo en la posició que toqui. I quins són els pronoms de complement indirecte? Els pronoms de complement indirecte que hem de controlar, només insistim, no tractem els de primera persona, amb, et, etc., sinó aquests que hem de controlar, que són normalment els que fem malament, només n'hi ha dos, fixeu-vos, li o els. El pronom li serveix per substituir un complement indirecte singular
a ell o a ella. Fixeu-vos, és igual que sigui masculí o femení l'indirecte. El pronom és el mateix, li. I si és a ells o a elles, si és un complement indirecte plural, el pronom és els. Aquest els, si va darrere del verb, pren la forma l'ús. I si el verb acaba amb vocal, s'apostrofa. I aquest pronom li, a ell o a ella, el singular, fixeu-vos que té un altre pronom tancat entre parèntesis, i. Per què? Doncs perquè quan el combinem aquest li amb els pronoms de directe, ara ho veurem també, el, la, els i les, aquest li el canviem per i. Això no es fa a totes les zones la zona lingüística de parla catalana, es fa en algunes zones. De fet, en moltes zones del domini lingüístic català. Canviem li per i segons amb quin pronom ho combinem. Bé, imaginem-nos que tenim que llegim el diari a ell i volem substituir a ell o a ella, diríem, li llegeixo el diari, i aquest li voldria dir a ell o a ella. I si el posem darrere, vaig llegir-li, sí, el diari a ell o a ella. Llegeixo els diaris a ell o a ella. Els llegeixo els diari. Fixeu-vos, els llegeixo el diari i no els hi llegeixo el diari. Només estem substituint a ells a elles, Els llegeixo el diari. O vaig llegir-los el diari. Bé, hem de saber, perquè cada vegada se sent més un error que fa molt mal a l'oïda, que és fer com a plural d'aquest li, lis. Hi ha gent que diu, lis dono, o vaig donar-lis. I clar, aquest lis hem de saber que mai no és un pronom, no és el plural de li, però és que tampoc és cap pronom. Lis és una flor, aquesta que teniu aquí a la pantalla, la flor de lis. Bé, ara que ja sabem els pronoms de complement directe i de complement indirecte, els combinarem. Imaginem-nos que volem substituir el llibre, que el volem portar a ell o a ella. Ja tenim el directe i l'indirecte. El directe ja sabem que aquí ja tenim una pista. El llibre és el. I a ell o a ella ja sabem que és singular, és li. Només n'hi ha dos d'indirecte. Li o el plural que és els. Per tant, el més li. Com combinem aquest el més li? Doncs fixeu-vos que aquí aquest li el canviem per i quedaria apostrofat. Li vaig portar. I aquesta L vol dir el llibre i aquest i vol dir a ell o a ella. Si en comptes de portar el llibre portem la ploma a ell o a ella, la ploma és un directe, ja sabem que serà la, ja el tenim aquí, la és la, i a ell o a ella segueix sent li, que el canviarem per i tindrem la i vaig portar, que en aquest cas no s'apostrofa. La ploma és la, a ell o a ella és i, la i vaig portar. Si en comptes de portar el llibre o la ploma portem els llibres ja sabem que serà els, el pronom, i a ell o a ella li, ja ho hem vist. Per tant, els i vaig portar. Si en comptes dels llibres porto les plomes, a ell o a ella, el directe serà les plomes, per tant, les. I a ell o a ella és li, les i vaig portar. Fixeu-vos que és de sentit comú fer aquestes combinacions. El que no s'entén és que fem la substitució bé quan només substituïm el directe o l'indirecte i que quan els combinem ens inventem pronoms. No ens n'hem d'inventar cap. Senzillament hem d'ajuntar-los. Si tenim, per exemple, que vaig portar llibres o plomes, ens és igual masculí com femení, aquí ja no tenim la pista, ja sabem que és el pronom en, el de directe. A ell o a ella continua sent li. Per tant, quedarà, aquí no fem el canvi de li per i, quedarà li'n vaig portar. Si en comptes de llibres o plomes tinc això o allò, ja hem vist abans que era u, i a ell o a ella és li, per tant, li u vaig portar. I aquest li-u tampoc no s'apostrofa. I en plural, ara tenim tots els complements directes que hem vist, és a dir, el llibre, la ploma, els llibres, les plomes, llibres sense determinant,
o això o allò, i ara el que ens canvia és l'indirecte, que és plural. Sempre és, fixeu-vos, a ells, a elles, a ells, a elles. Ja sabem que el plural de l'I és els, i si és darrere del verb és l'ús. Per tant, comencem. Vaig portar el llibre a ells o a elles. El llibre, el. A ells o a elles, els. Per tant, els, el, va portar. I si és darrere del verb, va portar-los el. Aquest l'ús és aquest a ells o a elles. És aquest els, que ha canviat perquè va darrere del verb. I aquest el és el llibre, senzillament. Va portar la ploma a ells o a elles. La ploma és la, aquí la tenim, i els seria aquest a ells o a elles. Combinem, els la va portar. I si volem posar-ho darrere del verb, va portar-los-la. Aquest l'ús és aquest els, que quan va darrere canvia a l'ús. Ara potser sí que enteneu aquella frase inicial, Joan, digues la veritat és la, a ells o a elles, sí, recordeu? Seria l'ús, perquè l'hem posat darrere del verb. Va Joan, digues-los-la. La veritat, a ells. I així aniríem combinant. Si tenim els llibres a ells, els llibres és el, a ell és els, per tant, els va portar. Les plomes a ells, les plomes és les, a ells és els les va portar, va portar-los-les. Veieu que és fàcil? O sigui, el directe el tenim escrit, les. I aquest sabem que és el plural, per tant, és els, les, l'ús, les. Si tenim llibres o plomes a ells o a elles, ja sabem que aquest no té determinant, per tant, és en, el plural és els, de l'indirecte, els en va portar-los-en. I finalment, el neutre de directe, que és u, això o allò, o a ells o a elles, que és els, com sempre, els ho va portar. I no pas els hi va portar, que és aquesta mena de joker que fa servir la gent per substituir qualsevol combinació pronominal de directe i d'indirecte. Bé, ja veieu que no és tan difícil. Hem de saber, això sí, segurament us ho heu preguntat, quin és l'ordre de la combinació d'aquests dos pronoms. Hem de posar primer el directe o l'indirecte? Doncs depèn. Habitualment posem el complement indirecte primer i després el directe. Fixeu-vos. El complement indirecte primer, els, el, els, la, l'ús, la, primer l'indirecte, primer el blau i després el directe. Però, quan fem aquell canvi de l'I, de l'indirecte singular, que el canviem per I, per aquest aquí, i això ho fem quan aquest l'I el combinem amb un d'aquests 4 pronoms de directe, el, la, els, les, canviem l'I per I, llavors en aquesta combinació l'ordre canvia. El directe passa a ser primer i després hi afegim l'indirecte. Diu, no la hi va dir, no va dir la veritat a ella. La veritat, posem davant la, i a ella, que és aquell li canviat per i, va darrere del directe. No la hi va dir, insistim, sense apostrofar. Aquesta és la raó per la qual de vegades veieu l'indirecte davant o el veieu darrere. Recordeu aquesta combinació per canviar l'ordre habitual. Una altra cosa que heu de saber és que segons el temps verbal i segons si el verb acaba, per tant, en consonant o acaba en vocal, o segons també si comença en vocal o consonant, els pronoms poden anar davant o darrere del verb. El que sí que hem de fer és sempre posar-los junts. És a dir, no n'hi pot haver un davant del verb i l'altre darrere. Dius, va portar-me'l. A mi, el llibre, va portar-me'l. Podem posar-los els dos darrere. També els podíem haver posat tots dos davant. Me'l va portar. Fixeu-vos que aquest segueix l'ordre habitual. No hi ha el pronom i. Indirecte i directe. Indirecte, directe. Bé, i ara us preguntem, us posem a prova. Aquí tenim un exemple d'una pregunta del curs per a docents, el curs que oferim a través de la plataforma d'Oqua, i us preguntem,
Quina seria la combinació adequada? Tenim aquí una frase que diu en Joan espera les instruccions i després una altra frase que diu ara. I aquí hem de posar un verb i les combinacions pronominals que substitueixin dona les instruccions a en Joan. Aquests serien els dos complements que hauríem de substituir. Les instruccions a en Joan. Ara heu de detectar el complement directe, l'indirecte i trobar el pronom adequat. Heu de triar una d'aquestes 4 propostes que us fem. Dóna-les-les, dóna-les-hi, dóna'ls-hi o dóna'ls-les. Quan ho sapigueu, deixeu la resposta a comentaris, a Spotify, YouTube, Instagram i us contestarem. Bé, recordem que hem vist una petita mostra del que cal saber sobre els pronoms, del que cal saber per aprovar el C2. Nosaltres oferim 2 cursos, un que va adreçat a qualsevol col·lectiu professional o qualsevol persona interessada a dominar la llengua, que és c2català.cat. I després aquest mateix curs l'oferim a través de Docua especialment per docents, però el contingut és exactament el mateix. El que passa és que aquest segon curs, el que oferim a través de Docua, està reconegut pel Departament d'Educació i serveix per tenir punts de cara a oposicions, concurs de trasllat, sexennis, etc. Bé, recordeu que aquests 2 cursos que oferim, que és el mateix quant a contingut, us expliquem tot el que us cal per anar a l'examen ben preparats, sense sorpreses, sabent sempre què heu de fer i com ho heu de fer. Des de c2català.cat desitgem haver-vos ajudat a entendre les combinacions pronominals binàries de complement directe més complement indirecte. Creiem que no ha estat pas tan difícil. Com ho veieu ara? És difícil aquesta combinació pronominal? És qüestió de practicar-la, entendre-la i practicar-la. Bé, ens veiem en el proper episodi. A reveure.